Bé, amics, continuem aquí al Juret Comelles i ara anem a parlar amb l'entrenador local, que és el Marco Contreras, del partit. Marco, al final, desastrós, Sí, hem patit, sobretot. Avui els demanàvem això, que durant 40 minuts fóssim el màxim de regulars. Portàvem partits en què jugàvem mitja part, l'altra mitja part no la jugàvem i llavors sí que igualàvem el marcador amb els altres equips. Avui 35 minuts bastant bons, 32 minuts bastant bons, però després teníem l'objectiu de l'average i al final no l'hem pogut aconseguir. Se'ns queda aquest regust una miqueta agradolç, perquè estàvem fent un molt bon partit, arribant fins i tot a avantatges de més 20, i havia sigut un rival en què l'anada havia sigut el primer partit de temporada, encara no ens coneixíem prou, amb un menys 12, i avui volíem treure-ho i treure l'average, però al final no ha estat possible, sobretot això. Molts moments d'anar i tornar i això ens ha fet no poder jugar bé les accions, i quan no estàs bé en defensa, després de l'atac, aquelles accions que t'entraven al tercer quart, que t'entraven totes, no t'entren. Marco, heu fet 5 punts a l'últim quart, Sí. I elles n'han fet 16 i no n'han fet més perquè... Perquè el partit no s'ha allargat més, realment no s'ha allargat més. Sí. Ens ha costat sobretot aquell moment en què s'ha posat la zona 1-3-1, ens ha costat llegir com canviar la pilota de costat, no hem sabut llegir aquelles transicions, hem fallat algunes transicions que el que dèiem, quan tens les sensacions que venen, en defensa no estàs i en atac aquelles accions fàcils no acabes de ficar-les quan després durant tot el partit ho has fet. Ja. Sí, la veritat és que al final és, com dic, una miqueta estrany. Marco, ara la setmana que ve jugueu fora? Jet de raça, és un rival que Difícil. està dalt, difícil. També és un dels rivals als quals nosaltres vam aconseguir la primera victòria de la temporada. És un rival molt difícil, tenen un molt bon equip. És un equip aspirant també a pujar l'any que ve a primera. Treballar, com sempre dic. Si treballem molt bé durant la setmana, intentem competir i ser el màxim de regulars, com hem estat durant 32 minuts, podem estar allà. Però ens falta això. Això pot ser, perquè tens equip per poder competir els 40 minuts. Sí, i tant. Sí, és el que diem. Sempre els dic a l'equip, és un equip que té bàsquet, que té qualitat. Ens falta aquells moments on les emocions ens poden no sobrepassar-nos, intentar pensar una miqueta més, allargar els sistemes, i això ens passa. I en defensa, sobretot, anar a morir, que és el que ens falta en alguns partits. Molt bé. Marco, ens podries dir alguna cosa de l'equip que t'agrada o no sé, aviam. Sí, jo crec que l'equip quan diem això, no? Quan sabem com llegim els partits i sabem jugar i ens emocionem i pugem les línies defensives, allà podem fer parcials molt bons, 10-0, i això ens fa creure realment. Però és el que hem de dir, hem de néixer i créixer i patir a la defensa. I a partir d'aquí ens posa l'autoestima i podem competir contra qualsevol, però ens hem de creure. Molt bé, Marco, doncs deixem aquí l'entrevista. Moltes gràcies, Maria. Encantat de fer-te una altra entrevista una altra vegada i, escolta, ens anem veient. Gràcies a tu. Vale. Merci, que vagi molt bé.